Catalunya continua confinada. Sí, hem de parlar abans per això d'un pla que ha engegat el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Ho ha fet aquest mateix cap de setmana, el pla d'acció que s'anomena Centres Educatius en Línia, que proposa que l'alumnat, a través de l'Eix de Nodes i Odissea, tres portals educatius, puguin realitzar algunes de les tasques, algunes de les feines que han de fer l'alumnat aquests dies de confinament. Per què t'estic explicant tot això? Doncs perquè avui parlem de professors i, més concretament, d'un vídeo que ens van fer arribar des de Premià de Dalt. Era aquest. Bé, doncs fixeu-vos que nosaltres, els mestres i les mestres, amb tots aquests dies de confinament, veiem que us trobem molt a faltar, que ens falta alguna cosa. I durant aquests dies hem estat preparant uns reptes per vosaltres. No sé què us sembla, si voleu participar o no, sí o no? Sí, fantàstic. Bé, doncs, voleu saber com funciona? Doncs deixem precisament aquesta pregunta a l'aire i saludem a l'Àngel Rivera via Skype. Ell és coordinador de primària, mestre de tutor de primer de l'escola 6. Àngel, molt bon dia, benvingut a la planta baixa. Hola, Àngel, què tal? Bon dia. Com estàs? Bon dia. Bé, aquí teletreballant una mica. Explica'ns de què va tot això que estàs muntant, que estàs organitzant. Bueno, doncs és molt senzill. La cosa era que l'equip de mestres, davant d'aquest trencament tan profund de les rutines pel que fa a l'alumnat i també perquè feia l'equip docent, doncs vam pensar que havíem de fer-hi front d'alguna manera per intentar normalitzar el més possible aquesta situació tan estranya per tothom i tan difícil de gestionar d'entrada també per la canalla, no? Llavors van dir que com podíem fer que la situació anés d'una forma més fluida i que no es notés tant aquest confinament. És a dir, la idea era procurar mantenir aquest contacte visual i auditiu, si més no, perquè el vincle no es trenqués, perquè veiéssim que tots estem en la mateixa situació i perquè també entenguéssim que es poden fer una pila de coses i entre elles doncs, poder-se comunicar i poder seguir treballant i engrescar-se amb altres coses, no? I aleshores la gent entra a un web de l'escola, a una pàgina sí, web. Sí, llavors vam decidir que faríem uns reptes / tasques escolars, li podem dir com vulguem, perquè tampoc la finalitat tampoc és que hagin de fer-los sí o sí, sinó la finalitat és veure'ns. I llavors vam decidir que cada dia sortiria un mestre o una mestra de l'equip per proposar-los un repte. D'aquesta manera estarien en contacte durant tota la setmana amb la majoria de nosaltres, no? Vam fer una planificació per 15 dies i anirem veient a veure com funciona. Mm-hmm. Però la idea principal és aquesta, és que ens puguin veure i que nosaltres els puguem doncs, encoratjar en fer algunes tasques i en normalitzar la situació el més possible. I si algun alumne que ens estigui veient, algun estudiant o noi que ens estigui veient que no forma part de no estudiar a la vostra escola, però també hi vol entrar, hi pot entrar? Sí, sí, és obert. O sigui, és obert. És un bloc que s'acaba de fer, s'acaba de crear i que es troba dintre de la nostra pàgina web. Doncs el que farem també és compartir-ho, si et sembla, Àngel, a través del nostre Twitter del programa, Planta Baixa TV3, per si hi ha algú que ens està veient i vol també apuntar-s'hi, vol consultar-ho, doncs que tingui un accés també directe. Perdona? No, dic que ho compartirem amb les xarxes socials del programa també perquè la gent hi pugui accedir directament. Àngel, moltes gràcies. Sí, perfecte. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Una abraçada molt forta i a seguir confinat. Igualment, i gràcies per la feina que feu també.